Bueno, allí tenim el bou pescador, el 105, que és el bou que va anar ahir a la cava, que se va fer capllaçat, i com podeu veure el bou està en perfectes condicions i vivint tranquil·lament i en tota la normalitat, com si ahir no haguera anat a la cava. És un bou que té 9 anys i uns 10 mesos i en la seva vida possiblement s'haurà capllaçat unes 30 o 35 vegades, ja que a lo millor cada any el capllacem de 7 a 8 vegades i està capllaçat des que té 4 anys. Si fem la suma de 6-7 vegades a l'any durant 5 anys, igual m'he quedat curt. En aquest vídeo volem donar a entendre a la gent que estos bous, a part de que per capllaçar-los i per embolar-los, que este bou, a part d'estar capllaçat, també ha estat embolat, no ho sé, 10, 15, 20 vegades, no ho sé exactament, perquè tampoc no ho arribem a comptar. I el que volem donar a entendre a la gent en aquest vídeo és que vegin la realitat del bou al carrer, dels bous destinats als correbous. Estos animals, si no anaren als correbous, no tindrien cap utilitat. I com ja podeu veure que el bou està en perfectes condicions, no creiem que siga normal el que estem patint ací a Catalunya. Aquesta persecució que tenim els aficionats i els ramaders dels bous que van als correbous. No sé, este bou, este i germans d'este, possiblement este bou ara mateixa, que el tenim de semental en les vaques, este bou possiblement puga viure 15 anys o inclús més, perquè a part els productes que està traient són prou bons. Els ganaders el que volem és tindre els animals engords, que estiguin físicament perfectes per poder afrontar la temporada al 100%. Tant ganaders com aficionats, en cap moment volem que ningú animal sofrisca ni molt menys, al revés. Quan menys coses li poden passar als animals, millor. I és més, ahir tenim les actes dels veterinaris que venen cada tarda als pobles i només cal pegar una ullà a totes les actes de la temporada i si a lo millor se fan 500 o 400 o 500 festejos a l'any, només cal veure el que diuen els veterinaris.